Rubi Cisneros és una estudiant del grau de Ciències Polítiques que s'ha pogut acollir al programa Joves en Pràctiques del Servei d'Ocupació de Catalunya. En aquesta convocatòria a la Garrotxa, com el d'aquesta jove, van iniciar-se prop d'una desena de contractes el passat 30 de setembre que finalitzaran el 29 de març del 2022. I jo tenia molt clar que volia anar per l'administració pública i aquesta és una experiència perfecta per mi perquè puc aprendre com va un ajuntament des de dintre. És una experiència molt bona i m'està ensenyant moltes coses i només porto més i mig, o sigui que encara em falta per aprendre moltes coses. Ara mateix estic amb la gent gran. Estem fent un programa per la gent gran dedicat a ells que engloba moltes coses i també a d'entitats, perquè volem tenir un control de totes les entitats que hi ha a la vall per posar-ho a la pàgina web i que no només puguis tenir un contacte amb un correu electrònic, sinó més coses que fan, imatges i aquestes coses. El programa ofereix un contracte de 6 mesos a jornada completa a joves menors de 30 anys amb titulació universitària, cicles formatius o certificats de professionalitat, amb l'objectiu que puguin tenir una primera experiència laboral relacionada amb els estudis i inserir-se al mercat laboral. El Consell Comarcal torna a ser l'entitat beneficiària de la subvenció, que vehicula a través de Dinàmic i el Servei de Joventut. A més de la Vall d'en Bas, els ajuntaments sol·licitants han estat aquest any els de Santa Pau i Mieres, amb una agent cívica informadora, el de Sant Feliu, amb un auxiliar administratiu, com el d'Olot, que a més ha acollit joves per a suport administratiu i informàtic i 3 suports en comunicació i màrqueting. També en poden ser beneficiàries les entitats sense ànim de lucre. I creiem en el sentit de donar oportunitat a joves, no?, que puguin exercir, que puguin treballar, no?, a partir de dels seus coneixements. I a més això ens aporta doncs, poder tirar endavant projectes que si no d'altra manera ens costaria més temps. No? El programa impulsat pel Servei d'Ocupació de Catalunya compta amb la participació del Ministeri de Treball i el finançament del Fons Social Europeu.